Catalunya és un país que ja té una llarguíssima història migratòria, però a partir dels anys 90, en els últims 12-15 anys, hi ha hagut una transformació demogràfica impressionant en què ha arribat més d'1 milió de persones de la resta del món i el percentatge de població estrangera a Catalunya ha passat d'un 2% l'any 2000 a gairebé un 16% el 2012. I això ha transformat profundament la societat catalana, la qual cosa ha requerit una resposta per part de la societat civil per preservar la convivència, preservar la unitat cívica i d'una banda, proporcionar un sentit de ciutadania a tots els nous catalans que han arribat al nostre país i al mateix temps preservar el paper de la llengua i la cultura catalanes com a eix central de la nostra societat. Aleshores, portem ja pràcticament 2 dècades treballant en aquest tema, tant des de l'àmbit acadèmic com des de l'àmbit institucional com des de les diverses associacions de la societat civil, i això ha coincidit amb una situació en què els discursos tradicionals sobre la identitat catalana havien deixat de servir els seus propòsits estructuradors de la societat. Tot això ha comportat moltíssima feina a tots els nivells i creiem que, encara que la societat catalana té força problemes, hem aconseguit trobar uns temes i unes maneres de parlar sobre la diversitat que funcionen bastant bé. En aquest sentit, donem molta importància a la llengua com a element estructurador de la vida pública i en aquest sentit creiem que tenim una experiència a compartir amb els nostres amics bascos que estan en un procés molt semblant. Tots sabem que la situació a Catalunya està lluny de ser una situació ideal.